La Fundació Migra Studium porta ja 15 anys treballant a favor dels drets i la dignitat de les persones migrants més vulnerables i els seus fills i filles. Les persones que ens arriben a l'entitat han marxat dels seus països d'origen per diverses causes. Es troben sovint en el nostre territori en una situació administrativa força inestable, sense permís de residència, sense regularitat per poder accedir al mercat de treball, a segons quines formacions, a l'habitatge, etc. Són necessitats que nosaltres intentem cobrir doncs, a través de la nostra acció, com és el projecte i la tasca d'acollida, d'orientació, d'assessoria jurídica, la nostra proposta de formació, tant en l'àmbit de les llengües vehiculars, com és el català i el castellà, la formació laboral, un acompanyament individual que tracta de fer seguiment de la persona durant tot el procés que passa a l'entitat. També ho fem a través de la formació en el diàleg interreligiós i la diversitat cultural a través de l'espai interreligiós. Fem formació tant a persones migrants com a persones autòctones per tal que entre tots construïm una societat que reconegui els drets i respecti la pluralitat cultural que ja és present en el nostre territori. I també ho fem a través de la reflexió, a partir del grup de reflexió que tenim a la pròpia entitat, per donar llum a quines són les causes que originen aquests desplaçaments i les situacions de dificultat que pateixen moltes persones de les que ens arriben, per poder també fer incidència. No? Aquesta incidència també la fem des de l'acompanyament i des d'aquesta reflexió, no? Com és a través del projecte d'acompanyament als interns del Centre d'Internament d'Estrangers a la Zona Franca, o altres mobilitzacions que pretenen posar una mica més de llum sobre el tema de les migracions en el nostre territori. Tot això ho fem amb col·laboració de 150 voluntaris que dia a dia participen de la tasca de l'entitat, de les nostres activitats, i que és a partir d'aquest vincle i de l'afecte i del compromís que tenen cap als migrants que anem establint aquests vincles i aquesta relació que permet construir doncs, aquesta societat cohesionada a la que ens volem dedicar.